Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Ens espera un Sant Fèlix dels grans. Almenys això és el que podem concloure després d'haver vist les diades del Catllà, de l'Arboç i d'Igualada, que han acollit les quatre colles que han de ser aquest divendres a la plaça de la Vila de Vilafranca del Penedès. Els anfitrions, els castellers de Vilafranca, diríem que no poden fer més del que ja han fet per presentar-se a la seva festa major amb objectius de màxims. El Catllà potser van estar una mica per sota de les expectatives, però l'endemà a l'Arboç van fer callar tothom qui havia expressat dubtes amb un pòquer de gamma extra que incluïa el 3 de 10 en folre i manilles, el segon de la temporada. La Colla Vella estrenava Castells dels Grossos i té tres cromos nous, el del 4 de 9 i el 2 de 8 i el del Pilar de 8, el 4 i el 2, això sí, només carregats. Són molt difícils, encara que a vegades no ho sembli. Deures que potser es poden resoldre per Sant Fèlix. La jove de Tarragona estrenava Pilar de 8 i per partida doble repetia el 2 de 9. El Pilar de 8 per partida doble i repetia el 2 de 9. Això és el que volíem dir. El cap de setmana ha suposat una bona injecció de moral per afrontar Sant Fèlix a la colla del Cos del Bou. I les joves de Valls es va proposar el repte del 2 de 9 a Igualada. No se'n va sortir per una mala maniobra de la canalla, però l'estructura del folre i les manilles van aguantar la batzegada. Va quedar en intent, però la sensació és que el castell el tenen. Res no fa pensar que el puguin tornar a intentar a Vilafranca. I així arribem a Sant Fèlix, la culminació d'un mes d'agost casteller, una de les diades grans de l'any que avui volem comentar. Sant Fèlix és divendres, nosaltres ja som a plaça avui, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. I el que hem viscut aquest cap de setmana possiblement hagi estat el cap de setmana més intens de la temporada, si deixem de banda el que serà el del concurs de castells, el primer cap de setmana d'octubre. David Prats, benvingut, bona tarda. Bona tarda, Quico. Has estat al Catllà i a l'Arboç. Quines conclusions creus que cal treure de tot plegat? Vers imparables, Vella amb deures pendents, jove a Tarragona irregular amb el 4 de 9, però també posant la cirereta amb el Pilar de 8. I a partir d'aquí doncs també la colla jove, ho podem comentar, Igualada, doncs aquest error que va tenir amb el 2 de 9, però que té un folre i unes manilles doncs solvents per poder-lo tornar a plantejar a Vilafranca. Ens acompanya avui Carles Cortés, també, benvingut, bona tarda. Què tal, com esteu? Tu vas ser al Catllà i a Igualada. Correcte. Sensacions? Molt bé, la veritat ens ho vam passar molt bé. Jo estàvem parlant amb l'Aina i teníem la sensació que era un dels caps de setmana més bèsties que havíem viscut mai, professionalment parlant. No sé, això de les comparatives és molt complicat i hauríem d'anar a mirar historials i estadístiques, però el que vam viure entre les tres diades, perquè vam poder seguir intensament la diada de l'Arboç també mentre estàvem a Igualada, teníem la sensació que no ho havíem viscut mai. Uns, per el que deia el David, extraordinari i al nivell brutal. A més, com som molt friquis, tant la Mallol com Servidor, vam dir, escolta'm, que això ha acabat aviat cap a l'Arboç, i vam estar escoltant una estona a Ràdio Vilafranca el Josep... Perdona. Vau sortir d'Igualada i Bona cap a l'Arboç? Sí, van arribar a l'Arboç a la Ronda de Pilar. Sí. I vam poder escoltar mitjançant Ràdio Vilafranca una part de la diada, la que no vam poder seguir per televisió, i vam poder arribar als pilars finals. I recordo que el Josep explicava una cosa durant la retransmissió que a mi em va impactar, perquè vaig dir, ostres, no hi havia caigut, que segurament era el millor inici de la història dels castellers de Vilafranca. I vas dir, ostres, és que crec que amb això es diuen moltes de les coses de les que hem vist durant el cap de setmana i d'aquest inici de temporada. Per tant, a mi m'agradaria que hi hagués molts caps de setmana com aquests, però crec que les colles quedarien molt trinxades físicament, perquè aguantar aquest ritme ha de ser duríssim. Sí, saludem el nostre tercer convidat, el Carles, el citava. Li agraïm de manera especial que sigui amb nosaltres. Aquest programa el fem a Tarragona i ha vingut expressament de Vilafranca per participar. És com el Carles Cortés i l'Aina Mallol, que van anar d'Igualada a l'Arboç, doncs el Torrenyo. Josep Torrenyo, benvingut, bona tarda. Moltes gràcies. Insisteixo, gràcies per haver vingut. Perquè m'ho passo bé, eh? Si no, no ho faríem. Si no... És el responsable de l'web elmóncasteller.cat. El mateix, Josep, sensacions després del cap de setmana viscut? Que... No vas anar a Igualada i... No, vaig fer cada dia i l'Arboç i em va agradar moltíssim que ningú es reservés res, anés a totes. Sabíem que hi havia colles que havien d'estrenar per necessitat i no haver-ho d'estrenar tot de cop el divendres, i vam dir...
vam gaudir molt d'aquestes dues actuacions i a veure què passa. Són castells molt complicats, molt difícils, però jo crec que totes arriben amb les intencions clares i molt ben treballades. Per cert, l'Arbós, diada anunciada per la 1, el Pilar d'entrada 1:10. Com sempre. És un problema. Caldria, eh? Recordo potser... que l'any passat ja ho vam criticar. Sí, caldria reformular una mica l'horari. No sé si desplaçar els Diables en una altra franja. Veig molt difícil que l'Arbós es pugui fer, per exemple, el dissabte a la tarda o el diumenge a la tarda. Primera, dissabte a la tarda, tres de les colles que participen a l'Arbós són el Catllà, i diumenge a la tarda hi ha un seguit d'actes com és la processó i després l'encesa de la façana, que no sé si els més tradicionals de l'Arbós ho voldrien canviar, però crec que tenim Arbós per molts anys passades la 1. Això ho fan, David, perquè el Carles Cortès pugui arribar ara, a la ronda perquè així de puguem arribar així puguem... i podríem haver arribat una mica abans, crec que hauríem d'haver apretat més. Creieu que després d'aquest cap de setmana les previsions de cara a divendres estan clares, Josep? Jo crec que sí, perquè excepte la colla Joves, que van sopegar amb la Torre Nou, tampoc jo crec que li depengui molt aquest castell en tot el conjunt del seu programa, no? Perquè sabem que tenen el 2 de 8 i el Pilar de 8 magníficament. Evidentment que els hagués anat molt bé estrenar el 2 de 9, però vistes les imatges, jo crec que si no passa res se l'acabaran anotant, no? La resta de colles... Ara en parlarem, a veure què passa. Sí, sí. Si voleu, podem escoltar, per exemple, el cap de colla dels castellers de Vilafranca, l'Àngel Grau, que diria... Aquests són els més fàcils, em sembla. Ho té claríssim. O sigui, en tema, els més fàcils, dintre la dificultat del que plantegen, però és que porta uns quants dies ja dient això, això, això i això. Si a més escoltareu també la pregunta que li fa el David Prats, perquè sense la pregunta no s'entén la resposta. Escoltem Àngel Grau, cap de colla dels castellers de Vilafranca. Dia 30, falta de l'últim assaig, que serà dimarts, 3 de 10, 4 de 10, 9 de 9, Pilar de 8. Sí, sí, això ja ho has dit tu, vull dir, anirem a per això, espero que ens surti bé, la colla està amb ganes, amb confiança, les proves són molt bones que hem fet, o sigui, hi ha més a partir d'aquí a veure què passa. Això que la colla t'ha dit el Pilar un pis més. Sí, la colla està molt encigalada, però primer l'1, després el 2, queda la festa major, ens quedarà el concurs, i si a partir d'aquí ens en sortim i va tot bé, doncs podem dedicar aquelles 3 setmanes a fer el Pilar de nou. Clar, Torrenyo, tercer pòquer de gamma extra de la temporada i encara no ha arribat Sant Fèlix. Quina és la clau d'aquests castellers de Vilafranca? Per què estan com estan? Jo crec que la clau, com a totes les colles, és la il·lusió i les ganes de treballar. El compromís de la colla, entre d'altres, és això, jo crec que hi és sempre, no? Però també vull destacar, o sigui, el gran volum de camises que porten enguany, d'aquestes moltes camises hi ha molt de jovent que fa 2-3 temporades que està a la colla, molt implicada, i que després de la pandèmia els Verds van apostar per un relleu generacional que ara jo crec que està al punt. Com ho veieu, Carles? Jo, la sensació, sempre jo sé que hi ha gent que no li agrada, però a mi m'agrada molt comparar els castells i l'esport, tot i que els castells són cultura popular i no són esports, però m'agrada molt comparar-ho, eh? I hi havia un filòsof com a entrenador de futbol que va dir juegas como entrenas, i a vegades tinc aquesta sensació que no vull dir que no assagin bé totes les colles del món casteller, però la intensitat dels assajos, la sensació que tinc és que són diferents les intensitats dels assajos, que no dic que siguin més de qualitat o menys de qualitat, però sí més intens, i aquest és el fruit moltes vegades del treball. Si tu fas moltes proves, molta intensitat, una disciplina en els assajos, els resultats t'acaben sortint, i aquesta és la sensació que tinc, a banda d'un cap de colla nou, una presidència nova, il·lusió, gent jove, ganes de concurs de castells, de guanyar una altra vegada, tot això està fent un còctel molotov boníssim pels castellers de Vilafranca perquè puguin assolir tot el que es proposen, i és que ho estan demostrant. Algú podia tenir algun dubte, perquè que si el cinc de nou del Pla de la Seu va reemplaçar de la Font, que si el Pilar de 8 d'Altafulla, és que això va durar res, que va durar 10 dies. A partir d'aquí va començar tota la maquinària d'una manera extraordinària les últimes setmanes, que realment han posat el llistó de Sant Fèlix d'una manera brutal. És que quan diem, no, sí, què fareu? 3 de 10, 4 de 10, 9 de 9, Pilar de 8, no? Sí, sí, farem això. És la millor diada de la història dels castells. Plantegen la millor diada de la història dels castells, ho dic perquè de vegades com el dia a dia ens porta a parlar de gama extra i castells de 10 i sense folre i aquest cap de setmana hi han passat tantes coses, pareu i escolteu, els castells de Vilafranca es plantegen
la millor diada de la història dels castells, i crec que això és una burrada autèntica. I una certa sensació, David, no sé si estaràs d'acord, és que quan s'hi posen a plaça és per descarregar-los. Sí, i evidentment és que estem parlant d'un programa molt gros dels castellers de Vilafranca, i tenint en compte que hi ha dos castells, el segon, el 4 de 10, que només l'han descarregat una vegada, va ser el concurs de Tarragona, no l'han descarregat mai a la plaça de la Vila de Vilafranca, i aquest 9 de 9, no, amb la polèmica que hi va l'any passat, si està carregat o no, però veurem si també... Bueno, polèmica no n'hi ha massa. Bé, hi ha gent que diu que sí i hi ha gent que no, diu que no. Bueno, escolta'm, les bases del concurs diuen que no està carregat, però jo entenc que els castellers de Vilafranca el donin per encarregat aquest castell. El concurs de castells no estaria carregat, vull dir que... Amb la incògnita també si el faran amb una o tres enxanetes, que caldrà veure també quina tàctica implementa el... Però tu tens dubtes amb l'enxaneta que tenen del 9 de 8? Jo crec que el faran amb una enxaneta divendres. I és que ja simplement fer aquests tres castells és que no cal ni el Pilar de 8. Realment els verds estan a un ritme molt ascendent en aquest 2024, i si aconsegueixen aquesta actuació tenen molts números d'endur-se la victòria al concurs. Però clar, si fan aquesta actuació per Sant Fèlix, el concurs què han de fer? Repetir. Sí, clar. Per si tots Sants, bé. I per Tots Sants, què es poden inventar? No sé, primer anem a veure el divendres. Molt bé, aquí. Partido. Sí, m'agrada això, m'agrada. Vaja, és que jo només... penso amb el 3 a 10, és que amb els altres dos ja n'hi penso, vull dir, aquests tres castells de moment no els està fent ningú, l'únic que estan fent ara mateix a les places són els verds amb aquest 3 a 10 i s'han d'assegurar aquest castell de sortida, vull dir, sí que és veritat que el 3 a 10 el tenen ben agafat, el dominen, però obrir de Sant Fèlix amb aquest castell no és fàcil, no és que fixeu-vos, el castell fàcil per obrir és el 3 a 10. El fàcil, Sí. Clar, poca broma, A partir d'aquí ja es veurà, Vinga, Colla Vella, ens diu Manel Urbano, el cap de colla, en conversa amb David Prats també, que l'actuació està bastant clara, però d'alguna manera també condicionada a l'assaig que tenen previst per aquest dimecres, dos dies abans de la Diada de Sant Fèlix. Escoltem Manel Urbano. Dependrà de l'assaig de dimecres, Les proves que he fet ara són bones, però també les havíem fet a 2 de 8 o de 4 de 9, saps? És a dir, que fa una mica que són castells molt grossos, ens ho hem de repensar. Dimecres farem un bon assaig, i a més estarem dos dies convivint amb l'anar en carro, vull dir que ens anirà bé. I l'actuació de dimarts, jo penso que dimecres hi ha un bon assaig i després l'assaig valorarem. Entre aquests castells està, vull dir, no hi ha cartes amagades aquí, vull dir, això és el que heu vist. Les proves de 4 de 9, les proves de 2 de 8 he fet a l'assaig, el 4 pel Pilar, el 5 de 9 i el 2 de 9 que el tenim, introduir el Pilar 8 i aquest 3 de 10 que el treballarem, i tant de bo arribi per Sant Fèlix, si no s'haurem d'esperar una mica. Potser la clau és això, no? Si aquest 3 de 10 els arribarà a punt per l'assaig, això sí que sembla que dependrà de l'assaig de dimecres, David. Dimecres hi ha l'últim assaig, sí que la Vella arriba a Sant Fèlix amb deures pendents per descarregar tant el 4 de 9 net com el 2 de 8 net. Jo penso que el castell de sortida serà el 4 de 9 net, també per les vibracions que va tenir el callà, que van estar un pas de descarregar-lo, i a la segona ronda hauran de prendre la decisió si volen encarar o no el castell de 10. Si no, tenen un ampli ventall de castells més enllà d'aquest 2 de 8 net, tenen el 5 de 9, tenen el 4 amb el Pilar, tenen el Pilar de 8, tenen també el 2 de 9. Caldrà veure. Jo crec que potser a la Vella li falta una o dues setmanes més perquè aquest 3 de 10 estigui a punt, però vaja, caldrà veure també el resultat de l'assaig d'aquest dimecres. Carles... La Colla Vella tinc la sensació que té un nivell d'autoexigència molt gran. No sé si massa gran, perquè després de la Diada del Callà parlàvem amb gent i estaven com... Sí, és veritat, va quedar carregat el 4-9 amb el Pilar, va quedar carregat el 4-9 sense folre, van estar en el Pilar de 8, però tenia la sensació que no eren conscients del que havien fet, i era la segona millor actuació de la represa que han fet. Després de Santa Úrsula 2023, el Callà 2024, i a vegades tinc la sensació que no són conscients del que fan, que pot semblar un contradictori, però crec que la Diada és extraordinària. El que passa és que, clar, tenen un problema entre cometes, i és el ritme extraordinari dels castellers de Vilafranca. Si no siguessin els castellers de Vilafranca, el que estan fent són números també molt bons, i les últimes temporades no havien arribat amb tanta gamma de castells a la Diada de Sant Fèlix. Per tant, tinc la sensació que tenen un nivell d'autoexigència massa gran. És bo, i necessari ser exigents, i per què va caure el 2 de 8, i per què va caure el 4 de 9, i per què va caure el 4 amb el Pilar, però potser tampoc no cal tant, i es pot celebrar també, no cal ser eufòrics, però dir, escolta'm,
La colla ha sortit del Catllà amb aquests castells o de l'Arbós carregant també un 2-8, que és molt complicat. Això per un costat i dos. M'ha agradat molt escoltar el Manel això de la convivència. Crec que és molt important. Clar, no hi ha tota la colla a l'anada en carro, però tinc la sensació que dintre la colla vella s'ha instal·lat alguna cosa molt bonica al voltant de l'anada en carro a Vilafranca, i tinc la sensació... Clar, ho diem, no?, que aquest programa l'estem gravant en dimecres al migdia, i potser la gent l'escolta en dimarts al migdia, potser la gent l'escoltarà dimecres al matí i ja sabrà com ha anat l'anada en carro i com han arribat a Vilafranca. Però tinc la sensació que avui l'entrada de la Colla Vella dels Xiquets de Valls a Vilafranca serà una festa, serà un retrobar-se la gent de la colla amb la Colla Vella més enllà dels castells, i tinc la sensació que això serà un element il·lusionador de cara a Sant Fèlix. Després ja veurem si surt o no, eh? Però entre el que m'arriba de Vilafranca, que hi ha expectació per l'arribada... Hi ha molta expectativa, sí? I il·lusió, veus? I ganes de veure-ho, eh? Clar. Perquè és que... Entre això i la gent de la colla, que s'apunta, són un centenar, però és que després hi va també un autocar, i la gent que vagi en cotxes particulars, és que l'entrada a Vilafranca de la Colla Vella crec que els esperonarà i els hi donarà un element, que és el que explicava el Manel, amb això. Això fa colla, efectivament fa colla. Després ja veurem l'assaig de dimecres i la dia de divendres, però crec que farà colla. Senyor Torrenyó. El Carles deia... No, comparava una mica les temporades dels castells de Vilafranca i la Colla Vella. És cert que la Colla Vella apunta al Castell de Déu. A mi els 3-9 que ha fet aquest cap de setmana i els darrers els hem vist, són de molt bona qualitat. Si la Vella enveja els Castells de Déu dels Verds, els Verds envegen els castells sense folre dels Rosats, eh? Vull dir que... sí que són temporades molt diferents, que els nivells semblen molt distants, però no ho són tant, però hi ha coses que agradaria tenir amb una colla i amb l'altra, evidentment, no? Jo crec que la Vella... estic amb el David, que potser li falten una o dues setmanes, no he vist els assajos, però pel que m'han dit, però que és capaç de fer-lo a Vilafranca, segur, que si descarrega el 4-9, com sembla que podria ser el castell de sortida, després anirien pel 3... Jo crec que... Una primera impressió a plaça, no? Per les impressions... Abans fins i tot de Santa Tecla, no? De que seria doncs la plaça potser ideal en plantejar-se'l, però si tens una mínima opció de poder-te'l plantejar a Vilafranca, en una de les diades més importants de la Colla Vella de la temporada, a més al costat també de la Colla Joves i dels mateixos castellers de Vilafranca, per què no? Si no, és cert que haurà d'esperar el primer diumenge de Santa Tecla, està clar. Vinga, Jove de Tarragona, ara que parlem de Santa Tecla. Ens diu Adrià Calvet, cap de colla, que l'assaig d'aquest dimarts és molt important, però els objectius també semblen clars. Escoltem. Ara hem de digerir una mica tot el cap de setmana, tenim 24 hores i dimarts tenim assaig, un assaig. No ens canvia plans, i crec que si l'assaig de dimarts és com ha de ser, Sant Fèlix anirà a màxims i amb ganes de fer més. Sí, nosaltres ja hem dit que el 4 amb agulla i el 5-9, el 5 ja el vam intentar per Sant Magí, i el 4 amb agulla és un castell que busquem molt, i el Pilar aquest cap de setmana ha demostrat que pot rendir bé. Així que l'assaig de dimarts ens determinarà també una mica quina és l'aposta, i amb l'ordre sent últims a Sant Fèlix, que també això ens pot acabar d'ajudar una mica a definir, però l'assaig de dimarts ens acabarà de determinar. Assaig de dimarts que acabarà de determinar l'actuació, però vaja, 5-9, 4 amb el Pilar, 2-9, Pilar de 8... Hem de dir que la Jove de Tarragona aquest cap de setmana pot dir que ha consolidat ja les manilles, ha millorat la versió del 2-9 que ens van ensenyar per Sant Magí, i han fet dos pilars de 8 en menys de 24 hores. Important, doncs, aquest pas, eh? La signatura pendent de la Jove fa uns anys era les manilles. Poden dir que el tenen amb aquest nou pilar també, que jo crec que té molt de recorregut per anys. I a partir d'aquí, Sant Fèlix hauria de ser, doncs, treure el 5-9 que vas intentar per Sant Magí i que hi ha moltes ganes de tornar-lo a descarregar, i caldrà veure si entra també el 4-9 amb el pilar, perquè tal com tenen el 4-9 planteja dubtes, però caldrà veure el darrer assaig d'aquest dimarts, a veure com resolen, doncs, el programa de Sant Fèlix. És molt important, eh? La Jove Tarragona té moltes ganes enguany aquesta dia de Sant Fèlix, se l'ha tornat a contractar, i si fa un molt bon paper Vilafranca, també té actuació de Sant Fèlix per temporades. Carles. Ha fet un salt de qualitat molt important aquest cap de setmana, sí que és veritat. Jo estic d'acord amb les manilles, amb el 2-9, amb el pilar de 8, salt de qualitat importantíssim i fins i tot necessari per la gent de la colla, que ha passat una temporada també una mica estranya, perquè...
A Vilanova van sortir descontents perquè aspiraven al 2-9 i hi havia gent enfadada, a més va caure el 4-9. És veritat això del 4-9, que no acaben de lligar-lo bé. Clar, jo no, no sé com tenen el 4-9 amb l'agulla, eh? no sé si el provaran o no el provaran, però crec que com a salt de qualitat està molt bé, i fins i tot veig aquesta colla jove que moltes vegades li qüestionaven que li falta aquest punt d'ambició en segons quins moments d'anar-hi. A mi que a l'Arbós tiressin el pilot d'avui per acabar, jo crec que altres temporades no ho haguessin fet. Crec, la sensació, per horari, per cansament, per cap de setmana, perquè venies del Callà i allí vas fer bona part de la feina. Yeah, la colla que veia no ho va fer. Correcte. Doncs tinc la sensació que allò que a vegades hem qüestionat d'aquest punt de... És que no sé com... De rauxa, de que potser és més conservadora que altres colles, s'ho han tret una miqueta del damunt, i anem a veure si per Sant Fèlix ho treuen tot del damunt, destapen l'ampolla i escolta'm, i completen això que deia el David, que si fan aquests quatre castells, és una de les millors actuacions de la història de la colla. I només aquests quatre castells descarregats només s'ha fet una vegada en la història, I va ser el 2006, per tant, una actuació molt ambiciosa però important. Jo crec que Vilafranca els pot donar doncs aquest impuls, no?, per acabar de despegar, no?, com diríem, però i si no ho aconsegueixen aquí i per tant reserven algun castell per Santa Tecla, que és comprensible totalment, seran capaços de fer una temporada molt gran. I té un futur espectacular, eh? Jo també estic com amb el David, si van sortint les coses poden tenir Sant Fèlix per anys. I el més important, que són moltíssima gent, eh? Sí. Tenen una massa social extraordinària, ja ho eren, abans de la pandèmia, però semblava un petit retrocés entre 2019 i 22, no? Els va costar arrencar, no? Des de finals de l'any passat fins ara, vull dir, el nombre de camises de la jove és brutal. Torrenyo, tu que ets de Vilafranca, hi ha algú que qüestioni hores d'ara l'encert d'haver contractat jove de Tarragona en detriment de milions? Ningú. I no és per com ha anat el que estem veient aquesta temporada, sinó pel que vam veure la temporada anterior, era clar que la jove de Tarragona és la que estava més a punt, no?, per actuar amb una diada d'aquestes característiques. Joves de Valls, potser, la colla que mostra més interrogants d'entrada, però també està bastant clar per on poden anar els trets. Escoltem Francesc Xavier Ramon, que és el cap de colla dels Diables Vermells, de les Joves de Valls. Dos Net i Pilar de Vuit, aquests hi seran sí o sí. Ens agradaria molt acompanyar-lo del dos amb Forro i Manelles. I si poguéssim un tercer castell de gama extra, ho faríem. Ho hem de valorar molt bé, perquè el que no podem fer és cap entrebanc, però sabeu que per Sant Fèlix nosaltres anem a donar-ho tot i tenim aquests dos dies per treballar al tercer castell. Hi ha dues possibilitats. Aniríem entre el 4 Net i el 4 amb el Pilar. Podria ser, per aquí. Sí. Hi ha aquests dos castells que estan molt allà treballadets a la vora, a veure quin dels dos arriba, si arriba un dels dos Iñirai, si no, doncs bueno, amb els altres tres castells per descarregar-lo, que és una feina difícil. Declaracions del Francesc Xavier Ramon al Tres Rondes de Catalunya Ràdio. Gràcies als companys per la sessió de les declaracions. Gràcies, tan bona persona que diu, no us ho diré. Però Josep li repregunta, són aquest i aquest? Diu, sí, efectivament, són aquest dos. Saps? Perquè és bona persona. O sigui, un altre diria, bueno, no t'ho diré perquè tal, perquè estem assajant... No, pesat, no preguntis. És bona gent i llavors diu, sí. O sigui, a veure, per si algú no li ha quedat clar, Dos Net, Pilar de Vuit al final, Dos de Nou amb Folre i Manilles, que igual ara, jo no sé si esteu d'acord amb mi, però la sensació que em vaig quedar jo és que el tenen, i 4 de Nou Net o bé 4 de Nou amb el Pilar. Jo aposto pel 4 de 9 net. Jo també aposto pel 4 de 9 net. Això que han fet 9 vegades el 4 de 8 amb el Pilar, la colla joves, però crec que és un castell que sobretot han de tenir bé l'estructura del 4. I no tenen experiència posant-lo dalt d'un forre. I no han fet mai en la seva història cap castell amb el Pilar al mig. Per tant, potser és un repte que es poden plantejar a final de temporada, no? Jo crec que si la colla joves fa 2 net, 4 net, no cal ni el 2 de 9, 3 de 9 i Pilar de 8, és que pot sortir molt contenta de la plaça de la Vila. Vaja, Carles. No, és que juntar tot això, sí. El 2 ens l'han ensenyat i ens va meravellar, sobretot el dia Firagós, més treballat el dia de la Bisbal. El 2 de 9 és veritat que l'altre dia a Igualada ja gairebé el teníem fet, és veritat. Allí va passar alguna cosa que jo no vaig acabar d'entendre, aquell dubte de l'aixecadora, però per alguna cosa era aquest dubte, no sé, va passar alguna cosa que ells ho sabran, és evident,
Jo hi aniria, jo hi tornaria tenint en compte com va anar, perquè va anar bé, eh? Si tothom està bé, jo hi aniria una altra vegada. I per tant, si veieu tan clar el 4-9, sí que jo aniria, com deia el Francesc Ramon, a per 3 castells de gama extra, més enllà del Pilar. Per tant, jo aniria. I també estan contents, estan eufòrics, estan en bon moment. És veritat que va quedar Nintendo el 2-9, però els hem escoltat cantar un parell o tres de vegades ja aquesta temporada després de les seves diades. Per tant, estan en bona dinàmica. I bueno, el que diu sempre el Francesc Ramon, segurament si tinguessin un punt més de gent, un volum més gran de gent, perquè ho diu ell, perquè el cap de colla ho ha dit més d'una vegada, segurament es podrien plantejar altres objectius que ara doncs encara no es poden plantejar. En aquest programa, des d'aquest punt de vista, va parlar claríssimament. Sí, sí, per això, vull dir que no ho diem nosaltres, ho diu el cap de colla, i nosaltres només recollim el que diu ell. Torrenyo, joves, va. Doncs serà interessant també saber de què obriran, no? Crec que tothom tenim al cap que potser escollint el 2 de 8 el tenen molt bé, la veritat que vam gaudir molt a la Fira Agost, ja l'han descarregat diverses vegades en diades grosses com aquestes i per tant pot anar una mica la cosa per aquí, no? En funció del primer castell, si és el 2 de 8 i l'acaben descarregant, jo crec que apostaran pel 4 net. Després hi ha les manilles, l'any passat recordem que van fer la segona millor actuació de la plaça i per tant poden acabar de fer un gran Sant Fèlix. No qüestioneu que es puguin fer en una mateixa actuació 2 de 8 sense folre i 2 de 9 amb folre i manilles? Jo el món casteller ja no qüestiono res. Ja ho han fet. Són diferents, són castells diferents. Tècniques diferents. Sí, una cosa seria el Pilar de 6 i l'altra el Pilar de 7 en folre, l'altra el 2 de 8 net, 2 de 9. Dos tipus de grans dificultats diferents. Sí, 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 totalment. Escolteu, fem una pausa i continuem parlant de Sant Fèlix. Tornem de seguida. Fins ara. Ràdio Ciutat de Tarragona. 10 anys. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem. A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor, que dona lloc al petonet. Un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita tens al petonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. Clar, que aquí va la publicitat, escoltem la publicitat, els que fem el programa bevem aigua, ens relaxem i comentem la jugada. I comentàvem aquesta dada de si és el primer cop, i tenim dubtes, no ho tenim clar, que es plantegem un Sant Fèlix que prèviament s'estan plantejant 16 castells de gama extra. Tots els castells que tots els castells intentar. Que a priori pretenen intentar les colles són castells bèstia, de gama extra. És molt bèstia. Això vol dir molt del nivell. I no hi ha el 9 de 8.
No, en principi no, ni Castells de Nou Bàsquet. No entrarem en el debat, no entrarem en el debat. Sí, en principi, dintre del programa no hi ha cap Castell de Nou Bàsquet i això, que acabi entrant al final, doncs sí, perquè t'hagi anat malament, jo, clar que sí que pot crec ser. Que és molt probable. Però que... un programa amb quatre Castells de Gama extra per colla, això és espectacular, eh? I fa un any o dos enrere potser no ho haguéssim dit. Però bé, això també... És que, no, perdona, és que aquí hi ha la clau. És que explica venim la dimensió d'aquesta mirada. Fa dos anys, el Sant Fèlix va ser de pures circumstàncies post-pandèmia i dos anys després estem parlant de la possibilitat de veure un ple el 16 de gamma extra. Clar, això és espectacular, el que ha passat. Em sembla que això de la pandèmia encara no ho hem estudiat prou, què ha passat i com les colles han tornat. Hi ha hagut un salt molt bèstia des de mitjans de la temporada passada fins ara, sobretot aquest 2024. No tinc dades en mà, però crec que ja es milloren les dades en escrits del 2019, en aquesta alçada de temporada, si les compares amb el 2019. Home, és que pel que fa a la gamma de castells, els castells de Vilafranca estan, hi ha un ritme molt ascendent. Només la gamma assolida pels castellers de Vilafranca ja marca, i aquest cap de setmana diria que s'hi ha pogut sumar la Colla Vella, que ha afegit els dos nets, i per tant... Hi ha castells nets, hem vist castells amb el Pilar al mig, hem vist el castell de 10, hem vist pilars de 8, s'estan ja parlant de 9 de 9, un objectiu que els castells de Vilafranca es plantejaven l'any passat per Tots Sants. Estem a 30 d'agost. Hi ha una de les claus, jo crec que aquests poms de dalt que ja veiem enguany ja són més consolidats que els anteriors que s'estrenaven en la seva majoria, ara estan molt més rodats i que també hi ha moltes estrenes, els troncs en llocs importants que han deixat de pujar castellers molt veterans, per exemple, amb aquest pilar de 8 de la Jove de Tarragona, amb l'estrena del Quint, no? És un dels exemples. Però amb el tema, jo crec que la clau ha estat amb els poms a dalt nou. I tu comentaves abans aquest relleu que hi ha hagut generacional als troncs dels castellers de Vilafranca, per exemple, que diria que no totes les colles han fet un relleu amb la mateixa intensitat, no sé si estareu d'acord. Segurament no, pel que hem anat veient, pel que veiem. Sí, això és fàcil, fàcil de comprovar, això. Sí. I que aquesta pot ser una de les claus d'aquest bon estat de forma, a part de moltes altres coses, però d'aquest bon estat de forma dels castellers de Vilafranca. Que... Farem una cosa, l'Òscar Salídia, que va venir l'altre dia per parlar del clima temperatura, ara podem demanar a la universitat que ens busqui algú de no sé quin departament que estudi les edats dels troncs dels castells. Ah, interessant. La mitja és molt jove, eh? Per això. No, s'ha rejuvenit molt. Per això. Ja no només els troncs, tu veus els folres i manies dels verds, veritat, eh? Sempre que jo conec més, eh? Sí. I hi ha molt de relleu, també, amb llocs claus de folre i manies. I amb això també han ajudat molt les colles universitàries, també de colles universitàries que tenen també aquest nivell, no? Que les colles grans doncs puguin obtenir doncs més recursos. La gent gran del Vendrell, per exemple, explica que un dels grans canvis que van implicar els folres que van acabar fent pel 2 de 8, la Torre de 8 o el Pilar de 7, és que quan van decidir canviar, és a dir, no posar gent de pes al folre, sinó posar-hi castellers. Que per tant ja sabien col·locar-se, no pesaven tant, que la gent que dius el folre vol gent, vol força, vol... Clar, vol pes, allò, que aguanti. Gent grassa que aguanti. Que aguanti. No, al final van dir, això sortirà millor amb castellers, i efectivament quan van fer aquest canvi de xip, vaja, quan van començar els èxits del Pilar de 7, de la Torre de 8, i tot plegat. Per tant, això que deies, no? Gent de colles universitàries que aprenen a fer castells, sí, i que després les colles se n'aprofiten. No? Carles, David, veieu que els castellers de Vilafranca ara mateix estan a l'abast de les altres colles? Tenen molts números en aquests moments. Si se celebrés el concurs divendres, tindrien molts números de guanyar-lo, però al final les diades s'han de fer a plaça i s'han d'assolir tots els objectius. El concurs també és un dia, no? Pot anar malament un castell i una altra colla doncs pot fer millor actuació que tu, no? Sí, però si mires l'historial del concurs, el resultat final ha fet força justícia a la temporada, eh? Sí, però és com una competició a banda, no? Si ho compares una mica amb el món de l'esport, no? El concurs és un sol dia, només valen un dia els punts. La Copa del Rei. I la temporada, vull dir, amb regularitat,
crec jo que els castellers de Vilafranca estan en la colla amb més gamma de tota la temporada. Carles? Sí, estic d'acord. Suposo que ho dius pel concurs, no? Sí, i no només pel concurs, de fet. És que també és un altre aspecte important que abans l'explicava el Torrenyo, que és, són els ritmes de les colles. Cadascú fa el seu ritme. O sigui, no podem comparar cada cap de setmana aquests han fet això i aquests, ostres, aquest... No, perquè cadascú utilitza el seu ritme. El Manel Urbano, la colla vella, té clar que la seva colla la vol tenir competitiva aquí, i en canvi l'Àngel Grau, amb els castellers de Vilafranca, pensa, escolta, a mi m'interessa tenir durant tot aquest tram abans de Sant Feli, no ho sé, m'ho estic especulant. Cadascú fa el seu ritme. Per tant, fer comparatives setmana rere setmana és impossible. Pensant en el concurs, que allí tothom ha de ser, vinga, se la juga tothom el mateix dia, jo estic d'acord amb el David. A un dia podrien passar coses, però és veritat que històricament el concurs de castells ha premiat el millor, històricament. Veurem, sí. Pot passar que un... Per l'any 2000 detall... va passar. La colla vella va guanyar el concurs i els castellers de Vilafranca van ser la millor colla de la temporada. Clar, però són coses molt, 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 molt puntuals. A un dia, sí, podria passar. Però ara... És difícil. O sigui, si això fos una casa d'apostes, m'agradaria saber quanta gent apostaria diners als castellers de Vilafranca i quanta gent apostaria per una altra colla. M'agradaria, vull dir, això sí, potser sí. Es forraria que apunti per una, que sí, això és clar. El que va passar quan Espanya va guanyar aquell mundial, que no sé qui va apostar i va guanyar un dineral. Sí. Amb el tema de ritmes, després de Sant Fèlix els Verds fan una baixada i veurem com arriben a Santa Tecla el primer diumenge de festes, i aquí jo també, en funció del programa del que veiem, doncs podria dir, doncs mira, sí, bé, perquè jo crec que a Tarragona han de venir amb el màxim que puguin també, però els agafa una mica mig de vacances i veurem com va. Però és veritat, els ritmes, des del Pla de la Seu, passant per Altafulla, Mataró i fins a Vilanova, és molt, molt exigent. És que el juliol va ser bestial. El primer pòquer de Gama Extra, quan va ser? Mataró, la Santes. Estem parlant de la tercera setmana de juliol. Sí. I 15 dies després, Vilanova. Diferents, ritmes diferents. Sí. En fi, ja ho veuen, és el que es pot comentar a uns quants dies de la Diada de Sant Fèlix i després d'haver viscut aquest cap de setmana tan intens, que abans comentàvem que si tots fossin així no sé si ho podríem aguantar, això de seguir la temporada castellera. David, a banda de Sant Fèlix, que s'ho menjarà tot, hi ha alguna altra diada en què ens haguem de fixar? La gent que vulgui veure castells a Vilafranca, també dijous 29 i dissabte 31 hi ha les diades de Vigília i Sant Ramon amb la participació. Perdona, Torrenyo, hi haurà castells de nou simultanis com l'any passat o no cal enguany? No, en principi jo crec que no, en principi jo crec que no. Com se la va jugar l'any passat? Molt, i va ser un diferenció, va sortir, els va donar molts ànims a la colla i a l'endemà, doncs mira, molt bon satèl·lic. Què dèiem? Aquestes actuacions, el 29 pels vols a 2:45 i el 31 a les 3 de la tarda, i l'1 de setembre, enviat a l'índex del concurs tancat, perquè es tanca el 31, ja sabrem com ha quedat aquesta classificació i també la setmana que ve segurament les colles que participen en les tres sessions, però l'1 de setembre la diada més important la tenim a Torredembarra, que és Santa Rosalia, amb nens del Vendrell, xiquets de Tarragona i nois de la Torre, i a la tarda hi ha la diada de la Festa Major de Cambrils amb la participació dels xiquets del Serrallo, xiquets de Reus i la colla local, xiquets de Cambrils. Sobre el tema del concurs que es tanca aquest cap de setmana, hi ha possibilitat d'algun canvi o ja ho donem per... Gairebé està tot el peix venut, ja. Les renúncies podrien decantar alguna posició amb Torredembarra. Els Minyons podrien renunciar. Els Minyons segur que renunciaran. Sí. Però hi ha una colla que donem per fet que diumenge, Coloma... no, Carles, els Marrecs de Sal seran... Sí, diumenge. Sí, hi ha alguna colla, per exemple, Santa Coloma, que li coincideix amb una festa local significativa al concurs i per això renunciaran. Vull dir que alguna cosa... Cornellà. No recordava. Clar, els hi coincideix el concurs amb una cosa molt assenyalada local i han decidit apostar per la festa local. Pot ser que entraria Mediona i Bous de la Bisbal a Torredembarra. Bé, veurem com quedarà la disposició. Mollet del Vallès ja és dissabte, també. Sabrem segurament dimarts com queda ja aquesta graella de les tres diades, recordem, 29 de setembre a Torredembarra,
i 5 i 6 d'octubre a Tarragona. Doncs tot això serà el que explicarem la setmana que ve en aquest programa. Haurem ja? estat a Sant Fèlix. Ja? Setmana vinent? A veure com haurà quedat tancat. Val, val. I això, que estarem al primer programa d'un mes de setembre que també es presenta especialment intens. Especialment, diria, a la ciutat de Tarragona. Primer diumenge de festes, dia de Santa Tecla, el concurs que farà que vagi bullint l'olla a totes les places i a tots els patis d'assaig. És a dir, que ens espera un setembre d'allò més interessant. Josep Torrenyó, insisteixo, moltíssimes gràcies per haver vingut a Tarragona. Un plaer, com sempre. Carlos Cortés, gràcies un altre cop. Fins la pròxima. I David Prats, dimarts que ve... Ens retrobem ja. Una mica més. Més de setembre, post-Sant Fèlix. I començarem l'últim tram de la temporada, eh? Sí. Setembre-octubre. Sí, home, l'últim tram. Bueno, és llarg, l'últim tram. Per això t'ho dic. Doncs això, fins la setmana que ve. Gràcies per seguir-nos, per escoltar-nos. Adéu-siau.